Allà al cel, a la segona estrella a la dreta, s'hi troba el país de mai més. Al capdavant de tot, en Peter Pan. Us heu d'entregar la situació, molt bé. I les nenes i els nens perduts admiren el seu líder. Us heu de deixar anar, així. Olé, molt bé. Al teatre, tot és possible. Ai, és que és el meu heroi, és que sempre em pixa amb ell. Oh, estimat, us esperava amb tanta impaciència. Jo sóc el profe i jo dirigeixo, sí? Ara és el profe, diu. Però potser no ens hauríem d'estar veient aquí a soles. Què vols dir? M'estàs proposant que ens veiem fora de l'escola? A mi em cau fatal. Com? Què dius? No tinguis por, tu l'abraces i l'agafes així amb passió i li dius el text des d'aquí. Allò no estava bé. I a més és que estem fent teatre, no passa res. Això no és teatre. Qualsevol cosa, estic aquí. Ja ho saps, campaneta. Jo penso que t'està ensabonant. La meva campaneta. Ell domina la situació. Ets la meva campaneta. Però s'enganyava. La seva campaneta. Campaneta? Campaneta. Campaneta.